Si comences a llegir la Bíblia, a l'arribar al segon llibre, trobaràs lleis, moltes lleis, i totes elles per iniciativa de Déu. De fet, el cànon de l'Antic Testament està estructurat en tres parts: la llei, els profetes i els escrits. Les tres parts són inspirades per Déu, sí, també la llei. De fet, pots trobar referències tan positives envers la llei de Déu com les següents. El Salm 19 diu: la llei de Déu és perfecta. El Salm 111, 7 i 8 afirma: fidels són tots els teus manaments, afirmats eternament i per sempre, fets en veritat i rectitud. I Romans 7, 12 deixa clar que la llei de Déu és santa i el manament sant, just i bo. Però, tot i això, que algunes lleis són fàcils d'entendre, com els 10 manaments d'Èxodo 20, unes altres són més difícils. Per exemple, Èxodo 21, 10. Si un home pren a una altra dona per esposa, no podrà disminuir l'alimentació, ni el vestit, ni els drets conjugals de la primera. Un moment. Això significa que Déu recomana la poligàmia? Hem de tenir en compte aquesta llei avui? Un altre exemple. Èxodo 34, 26. No cuinaràs el cabrit amb la llet de la seva mare. Quin sentit té aquesta llei pels que són vegetarians? Deuteronomi 23, 3. No seran admesos amonites ni moabites en la congregació de Déu, ni encara a la dècima generació. No entrarà a la congregació de Déu ningú d'ells, mai més. Per què una llei tan restrictiva? Segueix vigent? Recorda que Rut era moabita i és inclòs ascendent del Messies. Com és possible? No havien passat ni 10 generacions. Com entens aquestes lleis? Si les lleis de Déu són eternes i abans del pecat ja existien? Vegem. Abans del pecat hi havia una sola llei. Déu és amor. Com diu l'apòstol Pau a Romans 13, 10. L'amor és el compliment de la llei. O com diu alguna traducció més actual: quan estimem els altres, estem complint tota la llei. Un món perfecte no necessitava una llei escrita. Els éssers perfectes entenien i practicaven la llei de l'amor sense necessitat de que algú els hi demanés. Estimar era part de la seva naturalesa. Déu és amor. Però arriba un moment a la història en què algú vol ser com Déu. Pretén també ser amor i que es tenen que complir els seus desitjos. I, a més, comença a dir que això de que Déu és amor és una mentida. Els éssers celestials, que mai havien escoltat una mentida, es queden confosos per un temps. No saben què fer. Alguns comencen a veure l'engany, altres són enganyats. En aquest nou context neix la necessitat d'explicar el significat de que Déu és amor. Què significa estimar? Així és que el principi de que Déu és amor s'explica de la següent manera: estimar Déu i estimar l'altre com a un mateix. Ara hi ha dos manaments que expliquen millor el manament anterior. De fet, el segon l'esmentarà Jesús com un manament nou, però no ho és. És nou solament pels que no l'havien obeït abans, fins aquell moment. Tot seguit, la humanitat és seduïda i atreta dins d'aquella rebel·lió. El desenvolupament de la infermetat del pecat trastorna l'existència de l'ésser humà. El pecat distorsiona la nostra manera de pensar. Amb el temps, els nostres motius es deformen i el coneixement bàsic necessari per prendre bones decisions desapareix. Però Déu estima l'ésser humà i pren la iniciativa per a una reconciliació. Vol presentar-li els principis de la seva llei, dels dos manaments. Però en la nova condició de pecat, els éssers humans necessitem entendre el significat d'aquestes dues lleis en aquest nou context. Així és que Déu els revela els 10 manaments. Els parla en un llenguatge que poden entendre.
A més, els hi afegeix alguns preceptes addicionals per aclarir-los els dubtes i revelar-los els seus plans per al futur. Tanmateix, el pecat segueix avançant i el coneixement d'aquests llibres quasi es perd. Déu vol complir les seves promeses i busca revelar-se a un poble que durant generacions s'han adaptat a viure en les estrictes prohibicions que l'esclavitud imposa. No feu això, no feu allò. Si ho feu, patireu el càstig. Déu s'adapta a aquesta condició. Per això trona des del foc, fum i un terratrèmol, recordant-los els 10 manaments. No robis, no mentegis, no matis, no adulteris. En altres paraules, tenim els 10 manaments que expliquen millor com complir els 2 manaments anteriors. Però educar aquest poble, ensenyar-li maduresa i responsabilitat, estimulant la seva intel·ligència, no serà una feina fàcil. Tanmateix, a Déu no li espanten els reptes. I com estima els sers humans, els hi ha simplificat el difícil. El context havia canviat. El pecat havia afectat profundament la naturalesa humana. Inclòs els costa entendre els 10 manaments. Per facilitar la comprensió i la pràctica dels 10 manaments, Déu revela més de 600 lleis, 613 segons alguns especialistes, per educar-los i ensenyar-los com viure els 10 manaments en el context històric, social i cultural en el que ells es troben. Bàsicament, podem estructurar aquestes més de 600 lleis en grans 3 grups: el Codi de les Lleis Civils i Penals, el Codi de Lleis de Salut i Higiene, per exemple, l'alimentació saludable, la higiene durant la quarantena, la regla, etc., i el Codi de Lleis Cerimonials, amb referències a l'Holocaust, ofrenes, sacrificis, litúrgia, etc. Aquestes més de 600 lleis eren una explicació i una aplicació dels 10 manaments adaptada al nou context històric, social i cultural del poble d'Israel. És a dir, els 10 manaments per ex-esclaus en 613 fascicles. L'escriptora Helena G. de White diu en el seu llibre Patriarques i Profetes, a la pàgina 380, que si l'home hagués guardat la llei de Déu tal com li va ser donada a Adán, després de la seva caiguda, preservada per Noé i observada per Abraham, no hagués hagut necessitat de la cerimònia de la circumcisió. I si els descendents d'Abraham haguessin guardat el pacte i haguessin conservat el coneixement de la llei de Déu, no hagués sigut necessari proclamar-la des del Sinaí o gravar-la sobre taules de pedra. I si el poble hagués practicat els principis dels 10 manaments, no hagués hagut necessitat de les instruccions addicionals que se li van donar a Moisès. Queda clar, oi? Déu et troba on estiguis i et guia fins a l'ideal superior que és l'amor, l'essència del seu ésser. El professor Alvin Thompson suggereix un concepte interessant. Ell parla de la piràmide de la llei. A la base estan les més de 600 lleis, entre les que estan també els 3 exemples del principi. Una comprensió i aplicació en el seu context històric, social i cultural dels 10 manaments. Més amunt, els 10 manaments, la comprensió i aplicació de les 2 grans lleis, estimaràs a Déu amb tot el teu ésser i els demés com a tu mateix. I al cim, el principi etern, estimar perquè Déu és amor. La comprensió i aplicació de les 2 lleis anteriors. I és que, en realitat, la llei de Déu és una sola. Déu és amor. Per això, deia Sant Agustí, estima a Déu i fes el que vulguis, perquè si de debò estimes, aquest el que vulguis estarà d'acord amb aquest amor. Ara bé, la llei és una guia meravellosa, però no salva. La llei sols et mostra el que tens que fer.
l'ideal que el pecat va impossibilitar que l'ésser humà assolís. Per això, l'única solució és Jesús. Ell és el camí, la veritat i la vida. L'únic que tens que fer és viure amb ell, deixar-te transformar i reflectir el seu caràcter. Quan el poble d'Israel tenia problemes amb la pràctica d'algunes d'aquestes 600 lleis, els profetes sempre els hi recordaven l'ideal superior, els 10 manaments. Quan els jutges tenien problemes amb la comprensió i la praxis dels 10 manaments, Jesús els hi recorda l'ideal superior, com a Mateu 22, 36 al 40. Estimaràs el Senyor el teu Déu amb tot el teu cor, amb tota la teva ànima i amb tota la teva ment. Aquest és el primer i més gran manament. I el segon és semblant amb aquest. Estimaràs el teu semblant com a tu mateix. En aquests dos manaments es resumeixen tota la llei i els profetes. Perquè, com va dir clar en Mateu 5:17, no penseu que he vingut per anul·lar la llei o els profetes. No he vingut per anul·lar, si més no, per complir. A revelar-vos el sentit més profund de la llei. Si estimes com el Senyor va estimar i com et va ensenyar a estimar, el Senyor et donarà un cor nou. Com diu Pau en Hebreus, posaré el meu esperit dintre vostre i farà que puguis ser obedient. D'aquesta manera, ell serà el teu Déu i tu seràs el seu poble. Com diu el profeta Ezequiel, posarà les seves lleis en la teva ment i les escriurà en el teu cor. Per això, el càlcul diví és 1, 2, 10, 613, 10, 2 i 1. 1, estima. 2, estima Déu i els altres. 10, manaments. Més de 600 lleis. 10 manaments. 2, estima Déu i els altres. I 1, estima. En altres paraules, al cap i a la fi, tot es resumeix amb una llei. Estima perquè Déu és amor.